Mariona i Teresa! Mariona i Teresa, com a l'assaig, eh? Les ordres del Toni Bach és el cap de colla dels castellers de Vilafranca, són perquè es comença a muntar el 2-9 amb Folre i Manillas. Aquest és l'únic castell de la quarta ronda d'aquesta diada castellera. Les altres colles han fet tres castells en tres rondes. Els castellers de Vilafranca són els únics que han de provar un castell a la quarta ronda. Aquest 2-9 amb Folre i Manillas que han descarregat 7 vegades aquesta temporada. Que el tenen dominadíssim, aquest castell, però és un castell de gana extra que té la seva dificultat i que s'haurà de treballar com tots els castells. Amb les ordres del Toni Bach. Entrada ara mateix de dosos del 2-9 amb Folre i Manillas dels castellers de Vilafranca que remena, eh? Com es mou. Treballen les manilles, treballa el Folre, treballen els quarts, treballen els quins. Està a punt d'arribar ja la cassoleta a la seva posició i també l'enxaneta que arriba al pis de dosos. Entrada ara mateix de la cassoleta. Llença un peu, a punt de llançar l'altre. Només queda l'enxaneta, estan a punt de coronar-la. Ja gairebé en queden. 2-9 amb Folre i Manillas. Torre de 9 amb Folre i Manillas. Vilafranca, sí! 2-9 amb Folre i Manillas. Al límit, carregada, però va al límit. Va al límit. Com la treballen? S'està girant, però l'aguanten. Com s'està girant, però l'aguanten? Quines màquines! Sortida de l'enxaneta, sortida de la cassoleta. Si descarreguen, això és memorable. Si descarreguen, això és impossible. Què estan fent els castellers de Vilafranca? És impossible descarregar això. I ho han fet. 2-9 amb Folre i Manillas. Marxava i l'han recuperat i la descarreguen. Quina animalada que acaben de fer els verds descarregant aquest 2-9. He vist, Carles, pràcticament un miracle dels castellers de Vilafranca que han fet de l'impossible possible. Han convertit un castell a punt de trencar-se, a punt de caure, en un castell descarregat.